Bon dia, benvinguts. Avui, al llarg d'aquest cicle de quatre sessions, que de fet estan compartimentades en diversos temes, tractem dos aspectes fonamentals de la transparència, en la que es fonamenta la transparència de les administracions. El que és la publicitat activa, és a dir, tota aquella informació que de manera ja natural i proactivament les administracions públiques posen a disposició dels ciutadans a través dels seus portals de transparència, i del dret d'accés de la informació, que és el que tractarem avui. Justament aquest dret d'accés de la informació, a mi, francament, penso que és una de les sessions més importants, perquè és quan ens posa directament en contacte amb els ciutadans. Els ciutadans, i quan dic ciutadans és una expressió genèrica que tant agafa una persona normal, corrent, que té un interès específic i particular, aquell ciutadà que és periodista, aquell ciutadà que és investigador, aquell ciutadà que és sindicalista o aquell ciutadà que simplement doncs, és un empresari que està preocupat per alguna qüestió. Ens posa directament, per tant, en contacte amb aquesta ciutadania que té un interès legítim que a nosaltres no ens interessa per res de conèixer, perquè la llei simplement ens diu que ens hem de posar a la seva disposició per facilitar-li aquella informació pública que l'administració disposi. Avui tractarem com hem resolt al llarg d'aquests dos anys ja d'experiència aquest contacte amb els ciutadans, aquestes sol·licituds de dret d'accés. No sempre són senzilles, perquè alguna vegada doncs, pot ser que ens estiguin demanant alguna qüestió que estigui subjecta a un determinat límit, o perquè ens demanin una qüestió que tingui molta feina al darrere de poder obtenir. Però la veritat és que estem resolent amb bastanta correcció totes les sol·licituds. Penseu que a nivell de la Generalitat ja portem acumulades, després parlem de números exactes, però més de 1.500 sol·licituds, estem parlant de l'ordre de 60 sol·licituds mensuals, amb un nivell de resposta doncs, més que notable, per sobre del 80%. A mi per això el que m'interessa sobretot és veure en què estem fallant, aquelles resolucions que nosaltres donem i que després arriben doncs, a la GAIP, és a dir, a la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, o fins i tot que poden arribar als tribunals, què no hem fet bé, què hem de corregir, on hem de fer nosaltres èmfasi, perquè aquesta demanda del ciutadà la responem amb la màxima qualitat possible. Tot això avui ens ho explicarà la Lorena, però a més ens agradaria que si teniu dubtes, que si teniu experiències, que si hi ha qüestions que voleu aprofundir, doncs les comuniqueu, les parlem, perquè avui és una molt bona oportunitat per justament treure'ns d'aquests dubtes que tenim. I sense dir res més, us deixo amb la Lorena i la sessió d'avui. Gràcies.